L'espai. L'última frontera. Aquests són els viatges de la nau estel·lar Enterprise, en missió permanent d'explorar mons nous i desconeguts, cercant noves formes de vida i noves civilitzacions, penetrant allà on no ha estat mai ningú. Star Trek! Benvinguts a Star Trek en català. En aquest capítol especial ens submergirem en la foscor de la Federació Unida de Planetes per descobrir una organització secreta que, tot i actuar en nom de la seguretat, desafia els principis fonamentals sobre els quals es construeix la nostra utopia preferida. Parlem de la secció 31, una organització misteriosa que actua des de les ombres amb operacions clandestines que sovint posen en dubte la moralitat i els ideals de la Federació. Però són necessaris aquests sacrificis per garantir la seva supervivència? Ens hi endinsarem amb un format especial nou pel podcast que espero que ajudi a explicar bé què és la secció 31 i la seva importància a Star Trek. A més, avui també tindrem amb nosaltres novament el nostre Consell de la Federació particular per parlar-ne i debatre'n. Ens acompanyaran l'Ignasi Arbat, del Ningú no és perfecte, i el Sergi Toboso, del canal Coses de Star Trek. També acabarem fent referència a la pel·lícula per televisió que està previst que s'estreni a finals de gener i que precisament porta per nom Secció 31, amb l'oscaritzada Michelle Yeoh recuperant el seu paper de Philippa Georgiou. S'estrenarà, com dèiem, a finals de gener, això sí, als Estats Units. Aquí, com ja ve sent habitual, no tenim data encara d'estrena. Jo sóc en Marc Vizcarro, capitanejo aquest podcast de Star Trek i en català, i espero que el que avui parlarem us apropi una mica més a aquest meravellós univers. Així que ara sí, engeguem els motors del podcast i comencem el capítol 13 de Star Trek en català. Senyor Worf, dispari. Si ens heu anat escoltant de forma habitual, sabreu que sempre hem defensat Star Trek com una exploració de la condició humana. A més, ho fa des del positivisme i la lluentor dels seus personatges. Però això va començar a canviar a partir de la sèrie Deep Space Nine, Espai Profund 9, que és més fosca i on es relatava un entramat de guerres, d'espies, de suspicàcies polítiques i també religioses. Podríem dir que mai havia passat això a Star Trek en els gairebé 30 anys de vida de la franquícia. I aquí és on neix la secció 31. Bien. ¿Qué tal si me dice quién es? ¿Y para quién trabaja? Creo que es obvio. Para la misma gente que usted. Para la Federación, la Flota Estelar. No esperará que me crea que es de asuntos internos, ¿no? No, claro que no. Asuntos Internos es un departamento competente, pero limitado. ¿En qué departamento trabaja usted? Digamos que pertenezco a otra rama del servicio de inteligencia. Nuestra denominación oficial es Sección 31. Nunca la he oído. Intentamos pasar desapercibidos. Es mejor para todos los implicados. ¿Y qué hace la Sección 31, además de secuestrar a oficiales de la flota? Identificamos peligros potenciales para la Federación. ¿Y una vez identificados? Nos encargamos de ellos. ¿Cómo? Discretamente. Si hubiese sido un agente del dominio, ¿qué me habría ocurrido? No estaríamos aquí manteniendo esta conversación. ¿La Flota Estelar aprueba lo que hace? No enviamos informes, ni solicitamos aprobación para operaciones concretas. Solo somos un departamento autónomo. ¿Y autorizado por quién? La Sección 31 fue parte de la constitución de la flota. Pero eso fue hace 200 años. ¿Me dice que han estado trabajando por su cuenta desde entonces? ¿Sin órdenes concretas? ¿Sin dar cuentas a nadie más que a sí mismos? Hace que parezca siniestro. ¿Y no lo es? Porque si lo que me dice es cierto, usted es juez, jurado y verdugo, y creo que ese es demasiado poder para cualquiera. Admito que se necesita gente excepcional para hacer lo que hacemos.
Gente que pueda canalizar sus ambiciones en aras del mejor interés de la Federación. Gente como usted. ¿Yo? Cumple todos los requisitos para ser un miembro útil de la sección 31. Hace un momento estaba llamándome traidor y ahora quiere reclutarme. ¿Es usted inteligente? ¿Ingenioso? Siempre le han fascinado las operaciones secretas. ¿Por qué si no habría de pasar tanto tiempo en las holosuites de Quor jugando a los espías? ¿Habla en serio? Estamos en el mismo equipo. Creemos en los mismos principios que aprecian todos los ciudadanos de la Federación. Y sin embargo, viola esos principios automáticamente. Para protegerlos. Bien, lo siento, pero el fin no siempre justifica los medios. ¿De veras? Com dèiem, una organització clandestina dins del cor mateix de la Federació, sense que ningú en sàpiga res, ningú de qui seguir ordres, ningú a qui culpar. Per tant, una organització absolutament obscura. La seva presència ha comportat sempre molt debat entre el fandom. Hi ha qui ho considera una traïció als principis utòpics de Gene Roddenberry, d'altres que creuen que era necessari un gir fosc a l'univers de Star Trek per poder garantir que precisament l'utopia sigui encara més visible a ulls dels espectadors. Vosaltres, què en creieu? Sou dels primers? Sou dels segons? Sou dels que esteu a favor i esteu en contra? Espero els vostres comentaris. En qualsevol cas, el que sí que volem fer avui és un repàs a la història de la secció 31 al llarg de la franquícia de Star Trek. Per entendre la secció 31, hem de viatjar al començament de la flota estel·lar, als seus inicis. Precisament, l'article 14 de la seva carta fundacional autoritza mesures extraordinàries en situacions de perill extrem, i això va donar lloc a la creació d'una divisió especial coneguda com a secció 31, encarregada d'afrontar amenaces que cap altra organització podria gestionar. Tot i això, mentre la Federació va evolucionar cap a un model utòpic, com dèiem, aquesta organització va mantenir-se intacta, sense supervisió, actuant com un mecanisme d'autodefensa silenciós. Mapas neuronales y genes. No son espías corrientes de la Federación. ¿Qué organización puede hacer algo así? Esta. La sección 31. Las insignias negras és la primera que veo. Des de quan s'entenen referències al cànon de Star Trek de la secció 31? Sabem que, com a mínim, al segle XXII, la secció 31 ja era activa. Malcolm Reed, cap de seguretat i un dels protagonistes de la sèrie Star Trek Enterprise, havia estat reclutat durant els seus anys com a oficial novell, un fet que havia comportat que entrés en conflicte directe amb la seva lleialtat cap al capità Archer i la tripulació de l'Enterprise NX-01. Aquests episodis són un exemple primerenc del dilema entre seguir ordres o actuar segons el teu codi moral, i això es va repetint de forma sovint en totes les trames que realment tenen a veure amb la secció 31 en els següents anys. No tengo idea de dónde está el Dr. Phlox, capitán. En eso tiene mi palabra. Su palabra no vale nada por el momento. El Malcolm Reed que conozco daría su vida antes de ser traidor. No trabajo para los Klingon. ¿Para quién? Ha traicionado cuanto defiende ese uniforme. ¡Capitán! Hay ciertas obligaciones que van más allá de mi lealtad a usted. Esta tripulación. ¿Qué significa eso?
No puedo decir nada más. No ha dicho nada de nada. Me ha hablado mucho de su padre, sus años en la Marina Real, su tradición de honor y servicio. ¿Qué hará cuando sepa que su hijo se enfrenta a un consejo de guerra? No lo sé, señor. Amb el pas del temps, la secció 31 es va infiltrar en totes les estructures de la flota estel·lar i de la Federació. Operant amb discreció, sí, però amb una influència considerable. Sabies que estaven a tot arreu, però no els trobaves enlloc. Durant la Guerra del Domini, precisament, aquesta organització va demostrar la seva naturalesa més fosca, desenvolupant un virus morfogènic que estava orientat a exterminar els fundadors. Els fundadors, pels qui no ho tingueu clar encara, són precisament els fundadors del domini, el gran enemic de la sèrie d'Espai Profund 9 contra el que va lluitar no només la Federació, no només la flota estel·lar, sinó totes les grans potències del sector. Aquest acte, la creació d'aquest virus, va posar en evidència com, en nom de la seguretat, estaven disposats a creuar qualsevol línia moral i també com aquesta foscor podia contagiar a tota la flota estel·lar. Tinguem en compte que es va desenvolupar precisament una vacuna contra aquest virus, però lluny d'evitar el genocidi que això implicava, la flota estel·lar es va alinear amb els ideals patriòtics, diguem-ho així, de la secció 31 i va decidir no cedir a aquest virus. Una altra cosa és que després la trama de la sèrie va comportar al final evitar el genocidi. Ja us dic que estem a Star Trek i per tant hem d'acabar com a mínim en aquest positivisme habitual, però tot i així la trama és de les més fosques que es recorden en tota la franquícia. Odo, hay algo que debería saber. Cuando descubrí que usted tenía el virus morfogénico, supuse que se lo habían contagiado los fundadores. ¿No fue así? No. En realidad fue usted el que les transmitió la enfermedad. Pero... ¿cómo la contraje yo? Se la inocularon deliberadamente. ¿Quién lo hizo? La sección 31. Le utilizaron como portador con la esperanza de que usted se la transmitiera a los fundadores. Estoy seguro de que no pretendían que usted desarrollase... Me da igual si pretendían matarme o no. La realidad es que la Federación conspiró para destruir a mi pueblo. La sección 31 no forma parte de la Federación, es una organización... No me importan los detalles, doctor. Ellos me han utilizado como instrumento para perpetrar un genocidio. Puede que estemos en guerra con los fundadores, pero esa no es excusa. Totalmente de acuerdo. ¿Y qué piensa hacer la flota estelar al respecto? El Consejo de la Federación pensó en darle la cura a los fundadores, pero decidió no hacerlo. Entonces son cómplices de genocidio. No apruebo lo que hizo la sección 31, pero esta guerra la iniciaron los fundadores. Si les diésemos la cura, fortaleceríamos su posición. Y no podemos hacer eso. No mientras millones de hombres y mujeres se sigan jugando la vida ahí fuera cada día. Veo que la decisión ya está tomada y que no sirve protestar. Odo, esto no es ningún plato de gusto para mí, pero necesito saber que no se tomará la justicia por su mano. Tiene usted mi palabra. Es lo que necesitaba oír. Interesante, ¿verdad? La Federación afirma reprobar las tácticas de la sección 31, pero si necesitan que les hagan el trabajo sucio, miran hacia otro lado. Es una postura muy cómoda, ¿no cree? Un dels aspectes més fascinants de la secció 31, si m'ho permeteu, és el debat que genera. Els seus operatius creuen que la seva feina és essencial. Ja us dic que són patriotes. És essencial per la supervivència de la Federació, però ho fan a costa dels seus ideals.
Aquí trobem una paradoxa. Com pot un sistema utòpic tolerar una organització que actua per sobre de la llei? Les seves accions, justificades sempre per allò de que els fins justifiquen els mitjans, han portat molts personatges de la franquícia a enfrontar dilemes profunds. Usted va a atentar contra Cobalt, ¿no? Encontrará la forma de utilizar su enfermedad para evitar que entre en el comité. Supongo que sería muy ingenuo por mi parte señalar que la injerencia en los asuntos internos de una potencia soberana está prohibida por la Carta de la Federación. Sin confirmar ni negar su especulación, diré que si Cobalt llega al poder sería un desastre para la Federación. Abogaría porque los romulanos abogasen la alianza y negociasen una paz separada con el dominio. Y no creo que necesite decirle lo que eso supondría para el curso de la guerra. No puede justificar eso manipulando... Hagamos un trato, doctor. Yo le evito el discurso de el fin justifica los medios y usted me evita el de debemos hacer lo correcto. Usted y yo no vamos a ponernos de acuerdo en este tema, así que sugiero que dejemos de discutirlo. Tot i que sovint es compara la secció 31 amb altres organitzacions secretes de l'univers de Star Trek, com el Tal Shiar dels Romulans o l'Ordre Obsidiana dels Cardassians, hi ha diferències clau. A diferència d'aquests grups, que sovint manipulen la seva pròpia gent per garantir la lleialtat, la secció 31 actua completament fora del radar de la Federació amb una independència inquietant. Això de forma habitual. Per suposat, sempre hi ha alguna excepció que confirma aquesta regla i en algun dels capítols també manipulen la seva pròpia gent sempre pel bé de la Federació i sempre pel bé dels seus ciutadans. Però generalment, tot i ser una organització fosca, una organització clandestina i per tant una organització que actua sense cap control, generalment no deixem la premissa de que no deixa de ser la Federació d'una manera o altra, que no deixen de ser humans i que per tant en aquest sentit no podia ser tot tan dolent. Si tenemos esta conversación será extraoficialmente. Pero antes de que responda a su pregunta, responda a la mía. ¿Cómo lo supo? El hombre que describió Cobalt no era el mismo hombre que me reclutó para la sección 31. Cualquiera lo bastante listo para engañarme de semejante manera no habría sido capturado por los romulanos tan fácilmente. Tenía que haber otra explicación. Y entonces recordé que fue usted el que me metió en la cabeza la idea de que Sloan tenía un cómplice. Y usted fue el que no quiso advertir a los romulanos sobre el complot de asesinato. Usted fue el que dio las órdenes para impedir que contactase con Espacio Profundo 9. Y cuando llegó el momento de detener a Sloan, usted, oportunamente, tuvo un aneurisma, dejándome solo, sin nadie a quien recurrir en busca de ayuda salvo Kretak. Al darme cuenta de que usted estaba implicado, el resto empezó a tener sentido. ¿Dónde está? No lo sé. Pero está vivo. ¿No es así? Tenía que ser teletransportado antes de que le alcanzase el rayo del phaser. Si dio resultado o no, no lo sé. ¿Cuánto hace que Cobalt trabaja para la flota estelar? Lleva más de un año facilitando información militar secreta a la Federación. ¿Cuándo empezó a trabajar con la sección 31? No lo sé. Pero en cualquier caso, tenemos un topo. Trabajando para nosotros en las máximas instancias del gobierno romulano. Estupendo. ¿Y qué pasa con su amiga, la senadora Kretak? ¿Qué harán con ella? Echarla del Senado, sin duda. Encarcelarla, lo más probable. ¿Ejecutarla? Espero que no. Le tendió una trampa. Era una mujer inocente y permitió que Sloan la destruyese. ¿Por qué? Ella creía en la alianza. Estaba con nosotros. No, de eso nada. Se lo dije antes, Julian.
Es una patriota. Lo que significa que si sirviese a los intereses de los romulanos negociar una paz separada con el dominio, Kretak defendería esa opción. Y créame, nada le gustaría más al dominio que hacer un trato con los romulanos en este momento. Y Cobal es su garantía de que eso no ocurra. Como Cassie es asesinado por sus actividades antifederación, su recomendación de permanecer en la guerra se hace aún más convincente. Esa es la idea general. ¿Y desde cuándo trabaja usted para la sección 31? Desde nunca. Es solo una alianza temporal, ¿no? Algo por el estilo. No ve nada malo en lo que pasó, ¿verdad? No me gusta. Pero me he pasado el último año y medio enviando a hombres y mujeres jóvenes a la muerte. Eso aún me gusta menos. Eso es insustancial. Y una forma rastrera de obviar el hecho de que ha pisoteado los ideales por los que esos hombres y mujeres jóvenes están muriendo. ¿Eso no significa nada para usted? Inter arma, enim silent leges. Cuando las armas hablan, las leyes callan. El llegat de la secció 31 transcendeix la narrativa de Star Trek, fent-nos reflexionar sobre el preu de la seguretat i la veritable naturalesa d'una utopia. És un recordatori inquietant que fins i tot en una societat tan avançada com la Federació, les ombres poden amagar secrets foscos. Això és especialment evident, com dèiem, a sèries com Star Trek Picard, la darrera que dèiem que ha aparegut la secció 31, on la seva influència continua sent molt rellevant, fins i tot al segle XXIV. Ja per acabar, si voleu conèixer una mica més de la secció 31 i anar a buscar aquelles sèries que en parlen, us recomano especialment a Star Trek Deep Space Nine. Allà se'n parla llarg i profund, sobretot a l'última temporada, on apareix la secció 31, i podreu conèixer ben bé quin paper va jugar en la Guerra del Domini. N'hi ha moltes més referències, repartides aquí i allà. La més evident, si m'ho permeteu, és a Star Trek Discovery. També a la temporada 2, on en aquest cas la secció 31 passa a ser, si no gairebé, si una part dels enemics de la sèrie. També està repartida, per exemple, a altres sèries com Star Trek Picard, com deien, on fan molta referència a tot el que acaba passant a Star Trek Espai Profund 9. A Star Trek Enterprise hi ha una trama, com dèiem, on involucra també els Klingon, que apareix a la secció 31, com un dels actors, precisament, que intenta manegar la situació, i també després podeu trobar altres referències a la secció 31 en pel·lícules com Star Trek Into the Darkness, tot i que de forma més indirecta, o en sèries com Star Trek Lower Decks, on també es fa referència a aquesta organització clandestina. La secció 31 representa una part fascinant però incòmoda de l'univers de Star Trek. És una exploració dels límits de la moralitat i dels sacrificis necessaris per mantenir aquesta utopia en la que es basa la franquícia. Però també ens planteja una pregunta per reflexionar. Pot existir una societat ideal sense una organització com la secció 31 per protegir-la? Aquesta és la grandesa de Star Trek. Més enllà dels seus viatges, ens fa qüestionar el nostre món i les nostres creences. Estic segur, que si busqueu paral·lelismes de la secció 31 en el món real, o com a mínim en el món que ens han explicat, les trobareu fàcilment. Saldremos de curvatura en 10 minutos, señor. Veamos sus sistemas de defensa. Almirante, nos dicen qué atolladero vamos a meternos. De acuerdo. Bienvenidos al cuartel de la sección 31. Amplíe, por favor. Como pueden ver,
Está bien protegido por todos los flancos. ¿Esas son minas? Así es. La Federación no autoriza el uso de minas. No. No lo autoriza. No las fabricó la Federación. Quien las fabricase es lo de menos. Los Klingons nos estaban atacando con sus naves invisibles. En tiempo de guerra, a veces la única opción es la peor. Renunciar a nuestros valores por seguridad es dar por perdida la batalla. Una pregunta. ¿Apartó a la Enterprise porque sabía que yo se lo recordaría? Se quedó al margen. Porque si los Klingons nos vencían, queríamos que sobreviviera lo mejor de la flota. Que, como demuestra esta conversación, es usted y lo que representa. Gracias. De nada. Deje de darme la lata y continuemos. Doncs ja han tornat, ja hem après una mica més sobre la secció 31, sobre el seu passat, la seva història en aquesta franquícia de Star Trek. Deixeu-me dir que m'hagués agradat poder inserir els talls que hem anat inserint en català, però ja sabeu tots que el doblatge arriba fins on arriba. I la secció 31 com a tal va néixer més tard, per tant, davant la impossibilitat d'introduir subtítols en un podcast, no sé com els llegiríem, doncs escolta'm, és el que tenim i espero que tots com a mínim haguem après una mica més sobre aquesta meravellosa, o no, ara ho parlarem, part de Star Trek. El que havíem promès. Tenim amb nosaltres el nostre particular Consell de la Federació. En direm així a partir d'ara, per què no? L'Ignasi Arbat, del Ningú no és perfecte. Què tal, Ignasi? Ben retrobat, Marc, molt bé. Amb ganes de tornar aquí avui amb l'oficina més fosca, amb els llums així mig apagats i una mica misteriosos. Comencem a polemitzar, així m'agrada, així m'agrada. I el Sergi Toboso, del canal de Coses de Star Trek. Sergi, com estàs? Bones, què tal? Gràcies per la invitació i venim a fer bones conspiracions. Efectivament, efectivament. Ja sabeu que com a Consell de la Federació que sou, teniu tot el poder i, per tant, podeu decidir el que vulgueu sobre tothom qui vulgueu, excepte sobre la secció 31, que, com hem vist, va al seu rotllo, va pel seu compte i, per tant, no respon davant de ningú. Algun dia, si se'ns apareix aquí algun agent de la secció 31, haurem de començar a patir, però de moment no tenim nosaltres, com a mínim, la sort de conèixer ningú. Ja estàs segur que algú de nosaltres no pertany a la secció 31 i fa veure que no? Jo no les tinc totes, eh? Jo, mentre no aneu per la vida al ritme del tràiler de la pel·lícula que serà al gener, podeu fer el que vulgueu. Rima TikTok, és el primer tràiler TikTok de la història de Star Trek. Avui el que fa la mà dreta no sabrà el que fa la mà esquerra i viceversa. Mare de Déu. Escolteu, així per començar, perquè ahir quan vam estar parlant un moment, algú ja va començar a polemitzar, així que la meva primera pregunta que us faig és Gene Roddenberry s'hagués aixecat de la tomba cridant o maleint o a saber fent què, si hagués arribat a veure el que han fet amb el seu Star Trek, el que ha arribat a ser gràcies a la secció 31? A veure, hem de tenir en compte una cosa, que jo això ho vaig dir jo, però Gene Roddenberry porta aixecant-se a la tomba fins i tot inclús quan estava viu. Vull dir que no passa res. Ell ja va muntar el seu show a la pel·lícula del 79 i a partir d'allà el van apartar, va ser com una figura decorativa dintre del que eren les pel·lícules i és per això que ell, veient-se relegat en aquell paper, crea a l'any 87 la nova generació per tornar al que ell entenia que eren les essències de Star Trek, no? I quines són les essències de Star Trek? Doncs que la Federació són oficials impol·luts, que la Federació és perfecta, que no existeix conflicte en la Federació
que el conflicte sempre és de la Federació cap enfora perquè a la Federació, la Terra, tots els problemes s'han solucionat. Pobresa, tots els problemes, no? És a dir, qualsevol tipus de conflicte social, racial, sexual, de qualsevol tipus, ha desaparegut, vivint en una utopia. Què passa? Això pels guionistes és molt poc llaminer. Molt poc llaminer si has de fer una sèrie... Star Trek, quants capítols té? Gairebé 1.000? No sé si ha arribat, Sí, anem pels 900 i escaig. És impossible fer 1.000 capítols d'una sèrie de televisió si no hi ha conflicte. Aleshores, això ja se'n van adonar els guionistes i a mida que van anar passant les sèries cada vegada, no? I Deep Space Nine potser és la sèrie que més s'explota el conflicte dintre de la Federació. Comencem a veure miralls corruptes, també dintre de la nova generació, sobretot a les pel·lícules, perquè fixeu-vos que el primer capítol de la primera temporada de la nova generació, aquell que, en teoria, són corruptes, els oficials de la Federació no són corruptes, és perquè tenen un bitxo dins que els està corrompent, no? Allò és Gene Roddenberry portant el timó de la nova generació, no? En les primeres 2-3 temporades, sobretot a la primera. Vull dir, perquè veieu una mica, no? I trencar amb tot aquest concepte del conflicte, doncs té nom i cognoms. Secció 31. Sergi. Sí, sens dubte s'aixecaria de la tomba, ja ho ha explicat molt bé l'Ignasi. La secció 31 és una cosa que no entra ni en pintura en la ment de Roddenberry. Jo crec que quan la vam descobrir en els primers capítols, en alguns capítols de Deep Space Nine, com ja ens avançaves tu abans, ens va sorprendre molt, però també és algo que arribava com algo molt fresc, no? Com algo de... Ostres, si tots els imperis, no? Els Klingons, els Romulans, hem vist com tenen una secció d'intel·ligència privada que van a la seva, per què no la flota estel·lar, no? O alguna cosa, i d'aquí podien sortir coses interessants. Jo crec que el temps ha desvirtuat la visió de la secció 31 que vam tenir a Deep Space Nine. Discovery jo crec que l'ha presentat com una cosa que tampoc teníem molt clar cap a on portar-la. Poder Enterprise van intentar reconduir-la i no sé si per falta de temps, per falta de noves temporades, també va quedar una mica amb un vull no puc. Però, jo crec que... A mi, mira, una opinió polèmica. A mi la secció 31, tal com la veiem a la pel·lícula In the Darkness, em va agradar. És el que més em va agradar de la pel·lícula. Dirigida per l'Almirall Marcus, aquesta de... Sí. Clar, però... Sí, puc estar bastant d'acord, sí. Clar, estem parlant, al final, és a dir, vosaltres, així, situeu-vos, mulleu-vos ja d'entrada, sou dels que us agrada la secció 31 per això que dèiem al principi, no? Perquè genera aquesta mena de contraposició que permet, no sé, que permet veure aquesta utopia de forma més realçada, o sou el que us agrada la secció o no us agrada gens, més enllà de moments puntuals? Jo en aquest aspecte no sóc purista, perquè si fos purista et diria com Roddenberry, la secció 31 és el pitjor que hi ha i per tant no hauria d'existir Star Trek. Hem de tenir una mica la ment més oberta i al final, si una cosa està ben introduïda i funciona, doncs perfecte. La secció 31, quan és que millor funciona? Per mi, quan està allà darrere fons, quan està a les ombres, quan està en el seu punt, saps? Quan és el focus de l'acció, com ha passat a Discovery, crec que no funciona. Potser perquè no han sapigut fer-ho bé, i no ho sabem, però de moment l'única vegada que li han volgut donar una rellevància principal amb nom i cognoms, en gent que no està a les ombres, sinó que els veus treballar, que concretament això passa a la segona temporada de Discovery, de la segona temporada, que té coses molt bones, com la presentació de Pike, etc. Aquesta part és la més fluixa. Fins i tot, doncs, com es desenvolupa no acaba d'estar del tot ben explicat, els personatges estan molt desdibuixats, es recluta el personatge de Georgiou a la secció 31 perquè no saben què fer-ne d'ella i és una manera de col·locar-ne en algun lloc que jo, sincerament, mai l'he vista. És una persona de l'univers mirall, que hi fa a la secció 31, és a dir, no mai li vaig veure el sentit, no? Aleshores, crec que Deep Space Nine funciona molt bé. A Picard temporada 3, traient allà 4 detalls, sense explicar-te absolutament res, funciona molt bé, perquè a la secció 31, torno a repetir, quan menys t'expliquin, millor. I a mi em preocupa una sèrie o una pel·lícula o una TV movie, com serà aquest cas, perquè caurem en la sobreexplicació d'una part que crec que es mou molt millor dintre del gris.
Clar, és que si la secció 31 se'ns vol explicar com un conjunt d'oficials que no tenen escrúpols a l'hora d'aconseguir un objectiu, sigui destruir una nau o robar uns plànols o enfonsar un polític de turno, és a dir, ficar-li l'objectiu maquiavèlic que li vulgueu posar, és que la secció 31 per mi no són els dolents. Per mi són persones que tenen una llibertat per fer el que sigui per aconseguir l'objectiu, que no està encursetada amb les regles, amb l'ètica, amb això, vull dir, que no està encursetada amb una sèrie de reglaments per poder fer el que vol. I això és el que li dona la màgia i pensar que estan allà darrere amb els seus propis plans, bueno, com diu l'Ignasi a la temporada 3, no? Que tenen una estació espacial amb objectes recollits i amb el cos d'en Kirk, que vés a saber què volen fer amb ell, doncs és molt interessant. Però no li hem de posar el focus a sobre, perquè quan li poses la llanterna, no, ja no funciona. Clar, són uns patriotes, al final, no? La sensació és que ells són representats com a patriotes i aquí podem introduir molts matisos perquè hi ha alguns que són uns patriotes molt malparits, hi ha d'altres que són uns patriotes, diguem-ho així, més humanitaris i que per tant tenen fins i tot allò un petit cor que els guia, però no sempre, no? Aquí hem anat veient diverses coses, diverses facetes de la secció 31. No entraré a Discovery, perquè jo crec que l'Ignasi ho ha explicat fa un moment molt bé, perquè Discovery pràcticament totes les coses que tocava les espatllava en general, i quan s'anava una mica pel seu aire és quan realment a mi personalment més m'agradava, no? Però veiem diversos punts a la secció 31. Anem una mica cronològicament en el cànon, si voleu, de Star Trek, perquè a la sèrie, com deies abans, no? Sergi, em sembla que deies a Enterprise, toquen la secció 31 a la temporada 4, ja al final de la sèrie pràcticament no se sabia si anava a renovar o no anava a renovar Enterprise, però toquen cap al final de la sèrie. Hi ha dues trames allà de la secció 31, el que dèiem. Una té a veure amb els Klingon i aquest front amb les seves protuberàncies o no, i una altra té a veure, que això em fa molta gràcia, amb grups terroristes dins de la Terra, no? I que d'alguna manera l'utilitzen també la secció 31 des de la sala de guionistes per fer una mena de retrocontinuïtat. Si no recordo malament, esmeneu-me, tenien l'interès en que la Terra i la humanitat tingués un pes específic en la nova coalició de planetes que s'estava gestant, que anava a ser la Federació Unida de Planetes, oi? La cosa és que a la Terra sorgeix un moviment rebel / terrorista, que són els de Terra Prime, si no m'equivoco, que al final és la Terra pels terrestres. Vull dir que hem de tenir aquí alienígenes, no? Dient-nos com hem de fer i com hem de viure i què ha de passar aquí a casa nostra, no? Llavors, bueno, recluten amb Malcolm una mica amb l'excusa aquesta per hem de lluitar, hem d'aconseguir que això no passi, que no avanci, etc. I sí que és interessant. I primer el personatge de Malcolm, que al final és un tio molt resolutiu i el veiem que no se sent còmode amb certs encursetaments de les regles, no? Que vol provar pensaments laterals, que vol provar alternatives i per això el recluten, perquè pensa de forma diferent, perquè sap pensar de forma diferent o adaptar-se a altres tipus de situacions, una mica també com passa amb el doctor Bashir, no? Vull dir, que per un conjunt de coses, de modificacions genètiques, etc., però al final el doctor Bashir tampoc és una persona que li diguin A i sempre ha de ser A. Vull dir, per què no podem provar B? No? I això, per mi, això és un oficial ideal de la secció 30, una persona que sàpiga pensar de forma lateral, que tingui diverses opcions i dintre del ventall, per complir l'objectiu, escolleixi la que menys dolenta sigui, tot i ser dolenta. Clar, és a dir, a mi em fa molta gràcia això que estàs explicant ara, perquè realment és el que dèiem, és a dir, hi havia algunes coses que sempre s'havia dit de Star Trek, entre el fandom, etc., no? Que dius, bueno, com és que la Federació Unida de Planetes, si té tants planetes, només es veuen humans? O com és que els Klingon a la primera sèrie no duien maquillatge, a la segona ara són diferents?
no? I utilitzen la secció 31, diguéssim, com una mena de deus ex màquina totpoderós per fer aquests canvis, per explicar coses que realment tenen a veure, sobretot, doncs, amb temes de producció, no? Però que amb els anys, doncs 20-30 anys després, diuen, va, anem a aprofitar-ho i ho expliquem, no? És a dir, és molt poderosa la secció 31 també a la sala de guionistes. Sí, és poderosa perquè, bueno, és el que dius tu, és un deus ex màquina amb potes. Aleshores, vols fer tornar Kirk d'alguna manera? Escolta, doncs allà ja, no sé si l'estem clonant o què estem fent amb Kirk, o el tenim allà congelat o no ho sabem. Tenim un dispositiu Gènesi amagat, no? Són coses que molen, és a dir, està guai veure aquest tipus de coses. I llavors tu te pots fer les teves conjectures, les teves pel·lícules, o sigui, el fet de que a la tercera temporada de Picard ho utilitzen bé, el poc que surt, perquè, diguéssim, tot i que acaben sent una mica també el detonant de tota la situació, no? O que tenien en Data allà tancat sense dir-li a ningú que havien recuperat en Data, no? I tota aquesta sèrie de coses que a vegades ho necessites, perquè Star Trek no deixa de ser ciència-ficció i et pots permetre el luxe de ressuscitar, de fer tornar personatges, d'anar més enllà de la ciència. Per això és ciència-ficció. Aquests personatges que deies, Sergi, que aquests personatges que munten la secció 31, no? És a dir, has dit el Malcolm, no? Però podríem parlar d'alguns com surten, no? L'Sloan, que és el primer membre de la secció 31 que veiem a Deep Space Nine. Són herois? Són antiherois? Però a mi, mira, quan parlaves tu de l'Sloan, quan n'apareix, a mi em recorda molt soc dolent pels noms, el comandant d'en Rambo, ¿vale? Quan apareix en plan, sí, perquè aquest tio no sé què, ja han perdut la guerra, bla, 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 és una persona que faria qualsevol cosa per salvar el seu país, encara, saps? Vull dir, per ficar un símil. És una persona centrada, que té les coses molt clares i que peti qui peti ho aconseguirem. I insisteixo, per mi això és la secció 31. El que passa és que és una cosa que funciona en paral·lel, que funciona de forma clandestina, que no és visible, que tot és d'amagatotis, que ningú sap què hem fet o què hem deixat de fer, però que contínuament, segur que amb tota la cronologia de Star Trek, sempre ha estat la secció 31 com la mà invisible que ho ha mogut tot, encara que no ho sapiguem, seguríssim. I aquesta també és la part divertida, no? És a dir, no, en Kirk va aconseguir, o l'Spock va aconseguir reunificar el poble vulcanià i romulà, i si va ser la secció 31 que també va moure fils o va eliminar els que estaven en contra per tal de facilitar-li el camí. Segur que estaven allà, seguríssim. No sé si estic massa d'acord amb això que comentes, Sergi, perquè aquí estem jugant en termes de retrocontinuïtat. És a dir, estem integrant la secció 31 en un moment que la secció 31 no existia. Aleshores, la secció 31 es crea a Deep Space Nine. Jo entenc que a partir de Deep Space Nine, si tu la vols introduir, més o menys doncs, vas donant pistes i tal. Ara, fer coses que s'havien fet i canviar-les ara justificant que era la secció 31, crec que això ja és una mica més gratuït, més fàcil. És un truc de guionista barat en aquest aspecte, no? Que de moment no ho han fet així, perquè... Exacte, de moment no ha passat. He ficat un exemple per ficar alguna cosa, Per exemple, si sortís a Strange New Worlds la secció 31, jo ja, diguéssim... Patiries. Atenció, no? És a dir, ja no ho veig tan clar. Ara, dintre del context, de Deep Space Nine, la guerra del domini, allà també he sentit, perquè estem parlant d'un conflicte bèl·lic, ho sabem, a tots els governs, doncs, i de fet la secció 31 està inspirada en agències governamentals amb noms i cognoms o d'altres més secretes que es dediquen a fer allò que oficialment no es pot fer, no? Exacte. Bàsicament, doncs, cada país té la seva i de tant en tant apareix algun Pegasus o apareixen coses d'aquest tipus fetes per la secció 31 de torn del país que sigui. Per mi és més Deus Ex Machina, que estàveu comentant ara, l'agència temporal de la Federació, no? Això, estem al segle 36 i anem viatjant pel temps per assegurar que les coses passin com han de passar, que no la secció 31, que al final està aquí en viu i en directe. Sí, de fet, ara que dius això, és a dir, l'altre dia hi pensava, em faria patir molt més una sèrie sobre l'agència temporal que no pas una sèrie sobre la secció 31. Ara que està de moda això de treure sèries molt així, no? Però vosaltres us les imagineu, una sèrie de la secció 31? Creieu que tindria sentit? Crec que ho heu mig respost, però
però a veure què en dieu. Fent un De la símil... secció 31 o de la temporal? Jo t'anava a dir de la secció 31, però és que de l'agència temporal em costaria molt. Jo em penso que ja ho he dit alguna vegada i ho repetiré ara. Quan es va anunciar la sèrie secció 31, jo me la vaig imaginar com un salt quàntic, com la sèrie del salt quàntic, el Quantum Leap, perquè connectava perfectament a la Philippa Georgiou entrant en aquest portal temporal i me l'imaginava això, viatjant amb algun company, precisament amb la personificació del portal com guardià, com majordom, digue-li el que vulguis, portant-la a moments temporals on una persona sense miraments, com la Philippa Georgiou, que pot aplicar pensament lateral, que no està encursetada amb les regles, etc., és l'única persona que pot solventar-ho. I solventar-ho des de les sombres. Vull dir, com si jo he estat, però no he estat jo. Vale? Ningú s'ha enterat que he estat jo. I cada capítol, o cada 2 capítols, ser una trama amb moments diferents que connectessin amb alguns punts interessants de Star Trek. Però ara que deia l'Ignasi de trenquem coses que ja estan assentades, poder és veritat que no m'hagués agradat. Però jo me la vaig imaginar així. Clar, com comentaves tu, la pel·li Into the Darkness, que estàs construint un univers nou, amb regles noves i tal, allà ja t'ho introdueixen com que en aquell moment existeix. Però t'ho estan introduint en un món que comença de zero. Per tant, allà està bé. Ara, si et comencessin a dir no, mira, és que això que vas veure aquell capítol de la sèrie original resulta que era culpa de la secció 31. Home, no. No, no és necessari fer això. A la pel·li Into the Darkness, ara no ho recordo, arriben a anomenar-la com a secció 31 o no? Sí? Jo crec que sí, No, potser sí, és que ara no... És a dir, tots sabem que era la secció 31 allò, però no recordo si l'arriben a anomenar. Deies, m'enganxo un moment amb el que deies, Ignasi, abans, sobre altres trames fosques que s'han anat explicant a la franquícia, perquè un dels tabús que sempre s'ha dit entre molts fans és que Deep Space Nine és una sèrie que no existeix perquè és massa fosca, d'acord? Però i per tant, per ells això és com si no hi fos. Bé, això ho obviem un moment, però... Però si em deixes fer un incís... Sí. Això, a banda de la broma, com que dir, no, Indiana Jones és una trilogia, no existeix. No, a veure, són 5 pel·lícules, t'agradi o no t'agradi, i s'ha acabat el rotllo, vale? És a dir, són això que, bueno, que com a broma, vale, però no. Sí, vull dir que fins i tot existeix Star Trek 5, vull dir que, escolta, jo aquí m'aferro a Boimler, no? Encara que estigui dolent, a vegades això no deixa de ser Star Trek i ens l'estimem igual fins i tot els moments que és més fluixet. La segona temporada de Picard també existeix. No hi hauria tercera sense la segona. Efectivament. Bueno, mira, això que ens va dur, que la segona va dur la tercera. No, preguntava sobre aquestes trames fosques, perdó. Deies, és que la conspiració aquesta de la temporada 1 de TNG eren bitxos a fora que s'introduïen en membres de la Federació. Hi ha altres moments a Star Trek, no? També on trobem altres trames més fosques, com els maquis, com tota aquesta conspiració política de DS9, com... A Star Trek 6, aquell país desconegut, sense anar més lluny, hi ha una conspiració amb oficials conjunts, no? I tota la llista d'almiralls corruptes, que hem tingut al llarg de Star Trek, que també són uns quants. Insurrection, de fet, el gran dolent és un almirall corrupte. Sí. Per tant, diguéssim... Però sí que podrien dir que és la secció 31 com a concepte se situa una mica en el top de les trames més malparides que n'hi ha a Star Trek, no? Mira, ara que deies Insurrection, no? Anem a un planeta, posem a tots els seus habitants en una nau hologràfica, ens l'emportem a un altre costat perquè volem la radiació del planeta per nosaltres. Ostres, si aquest almirall no era de secció 31, poc li faltava, Que no està confirmat que ho sigui, però... Però podria ser. Al final, aquest pla és digne de la secció 31, i ho feien allà en plan man autoritzat. Totalment. Sí, però és també el que deies tu abans, Marc, no? A Star Trek 6 també tenim aquesta conspiració, els grans caps de la Federació, allò no és cosa de la secció 31, perquè llavors ni... O
sigui, el concepte encara no... Perquè hagués sortit bé. Si ho hagués fet la secció 31, aquella conspiració hagués funcionat. Clar, però el president de la federació no estava al cas. Això era un almirall de la flota estel·lar que no volia. No, és així. Vull dir que pot ser en paral·lel, és a dir, poden haver-hi oficials corruptes que no pertanyin a la secció 31. Vull dir que no tota la corrupció o no totes les coses dolentes tenen per què passar a la secció 31. Escolta'm, un dels moments més tràgics, diguem-ho així, que provoca la secció 31 és la Guerra del Domini. No és que ells provoquin la guerra, ja m'enteneu, però sí durant la Guerra del Domini, quan creen aquest famós virus per carregar-se els fundadors i alhora també es crea la cura, però la flota estel·lar decideix no donar la cura. Després passa el que passa, no? I per tant, ja sabem que això no deixa de ser Star Trek i tot acaba bé. Què haguéssiu fet vosaltres? Haguéssiu actuat com va actuar la secció 31? Mulleu-vos. Sigueu trequis a pedra picada, com sempre diem. Això no és un trequi de pedra picada, això, Marc, és un cabron, aquestes preguntes. Totalment. No ho sé, jo crec que no puc respondre, perquè troba-t'hi. Jo no m'hi vull trobar en una situació així. A veure, sempre com a trequi tu has de pensar que hi ha altres maneres, que hi havia un altre camí, que sempre hi ha un altre camí. Aquest és el missatge. I al final acaben trobant. Sergi, tu haguessis actuat així o... Com t'hi vas trobar? Quan vas trobar-te en aquesta situació, ara ja t'estic dient com a fan, diguéssim, com a trequi, quan tu estaves mirant, com et vas sentir en aquesta situació? Però era d'esperar. Si és que ja veníem d'un Cisco mentint els romulans perquè entressin a la guerra. I confessant-nos a la cara, trencant la quarta paret de per què ho havia fet. No? Vull dir, el bé de la majoria... Vull dir, si és que ja ho va dir l'Spock. Llavors, però jo estic amb l'Ignasi. El missatge és hi ha una altra forma de fer les coses. Ens hem d'esforçar a trobar-la. Dintre d'una certa ètica i respecte. Molt bé. I tu, Marc, què haguessis fet tu? Ara sí. No llencis la pregunta i ara t'escapis, Ostres, me n'havia deslliurat molt bé, no sé. Jo us he de dir que a mi em sembla, pensat fredament, ara deixeu-me ser jo el cabron, em sembla molt raonable el que fan. Però com que després, quan acabo la sèrie i recordo que soc trequi, penso que una mica com el que acabeu de dir, que hi ha altres maneres de fer les coses. Però, carai, jo en aquell moment, quan veig que no volen donar-li la cura, penso, doncs, escolta, ben fet. Queda clar, no?, qui dels tres és el que té tots els números de pertany a la secció 31? No hi vas preguntar, senyoria, ja està. No sé, escolta... Passo paraula cap a una altra cosa, a veure... Sí, passa, exacte. Perquè això no... No, escolteu, la secció 31, n'hi ha altres organitzacions misterioses que surten secretes, no?, d'altres cultures, com el Tal Shiar o l'ordre obsidiana, no?, dels cardassians. Està en el mateix nivell. Jo en el resum que hem fet abans, li hem donat un punt de bonança a la secció 31 al costat de les altres, o com a mínim la sensació que a mi em dona és aquesta, que la secció 31 sempre és tractar de Star Trek amb aquesta ambigüitat moral amb la qual t'hi pots posicionar, mentre que les altres potser no tant. Jo crec que igual, perquè clarament en Garak, el sastre de Deep Space Nine, era de l'ordre obsidiana i també té aquests punts de o ser o molt cabronàs o molt bonàs. I també l'hem vist en aquests dos extrems de la línia. Sí, a més en Garak sempre ha estat inspirat en un personatge típic de les pel·lícules d'espies, no? El que sempre està... I el fet de que sigui sastre... Vaja, ja t'ho diu tot, no? Ja tens pel·lícules, doncs, hi ha el sastre de Panamà, no? Doncs hi ha aquesta figura del sastre que no és un sastre. És molt típica, sí. I fins i tot tens la saga Kingsman, no?, la saga de pel·lícules, que també és una sastreria i allà s'amaga una agència d'espies. O sigui, el tema del sastre sempre ha estat una tapadera per alguna altra cosa.
Els sastres ho escolten tot, no? És la idea. Exacte. El tal Shiar se'ns ha presentat poder més com una mena d'inquisició interna perquè els romulans no marxessin de la línia que marcava el pretor, no? Vull dir que ningú pensés de forma diferent, no? O sigui, com una mena de censura, inquisició interna, que no com una altra cosa, penso, I que després ens han explicat que no eren tan dolents, que encara n'hi havia uns més dolents dintre del Tal Shiar, no? Que em sembla que era el Jack Bash, es deia? Sí. Sí. Picard temporada 1. Bueno, això... En fi, això, Però aquests tenien un objectiu, Vull dir, defensar-nos dels sintètics que vindran a matar-nos. Però això és molt romulà, no? Perquè els romulans que tenen aquesta altra capa, hi ha la capa darrere de la capa, no? I potser n'hi hauria una altra, que encara no hem descobert. Vull dir que en aquest cas està ben encaixat si parlem dels romulans. Amb els Klingons no s'ha vist tant, no? Aquest departament privat d'investigació d'intel·ligència. Perquè els Klingons van de cara, o sigui, els Klingons... ells no tenen problemes. Clar. Ells primer et claven el batlet per si de cas, et tallen el cap i després t'expliquen. Però... En veritat, no la necessiten. Escolteu, ja per anar acabant una mica, però aquests personatges que hem anat dient de la secció 31, genocides, gent que interfereix en altres cultures, gent que no té cap mena de problema en trencar les seves lleialtats, poden redimir-se? És a dir, des del punt de vista de Star Trek sempre es pot redimir un personatge, però creieu que tenen perdó dins la franquícia? Mira, al final convertirem això en una classe de filosofia, perquè tu mataries a 10 persones per salvar a 1 milió? No, per salvar a 11? Mataries a 10 per salvar a 11? I a 11.000? Clar, no? És que és l'eterna pregunta. Clar, però, per exemple, aquesta mateixa praxis, no? Spock, amb allò de les majories i les minories, ho fa al revés, diguéssim, ell se sacrifica, però en canvi estem parlant dels tios aquests que ells no se sacrifiquen, ells bàsicament matxaquen a altra gent. Bueno, sí, no se sacrifiquen. Que hem vist, com a mínim. Però treuen del taulell de joc a qui farà guitza. Tu, Ignasi, els perdonaries? Creus que són personatges jo que no soc mereixen ningú per perdó? perdonar... Què és això? Clar, això, Q. Que ho jutgi Q, directament. Ostres, paraules majors, ja. Sí. És ell que jutja la humanitat i que jutja si la humanitat ha fet el bé o el malament, no? I Picard és el qui ha de representar la humanitat. Doncs tu, els hi deixo les seves mans, que ho fan molt bé. És que quan ho traspasses, és que és complicat, sí. Mataries una persona per salvar-ne 10? Bueno, són aquests dilemes morals que et posen sobre la taula. Tampoc és que hi hagis de pensar tu què faries en aquella posició. No es tracta d'això, es tracta que hi rumiïs i ja està, que facis anar una mica al cap i de poder tenir un debat sobre aquell tema. Exacte. Perquè al final, per molt que tu et digui o algú et digui jo faria això, faria l'altre, sí, el dia que t'hi trobis m'ho expliques, a veure què faries, no? És molt diferent. Eleva també una mica la complexitat d'aquests debats, no? Perquè Star Trek sempre, no sé si ho veieu igual, però Star Trek sempre ha tingut aquesta complexitat moral, no? De portar debat, de portar, com deia el Sergi, filosofia, de portar discussió sobre la nostra realitat, no? Ens estem trobant segurament, com a mínim en la ficció, en molts casos que intenten explicar-nos situacions similars a nivell de genocidis, a nivell de decisions complexes, etc. I Star Trek realment, a mesura que la societat també va evolucionant i es torna més complexa, els drames, les moralitats, les complexitats que ens explica Star Trek, potser també han estat evolucionant fins que arribem a aquesta mena de zènit, no? Que és la secció 31. I Star Trek és capaç de posar aquest missatge, aquest exercici, no? Ens convida a aquesta reflexió amb una organització gran i secreta al mateix temps, o amb la figura d'una única persona, i tornaré a parlar del famós capítol, del gran capítol de Strange New Worlds temporada 2, en què un planeta, una societat utòpica ha de matar a un nen per continuar amb aquesta utopia, no? I tothom posant-se les mans al cap, no? I
Clar, aquí són iguals, no? Bueno, sí, però jo aquí el tema, o sigui, en aquest càsting la resposta clara. I a més, això és un nen, és innocent. O sigui, una societat que es permet matar un nen innocent per mantenir el seu benestar no és una utopia, és un desastre. O sigui, és una mala societat. Vale. Veus, aquí ja hem tingut una altra resposta. Vull dir, d'un plantejament hem anat a un altre i ara podem debatir per un altre costat. Pensar de forma diferent o... Per tant, escolteu, pregunta que em ve al cap. Llavors, una vegada s'ha presentat la secció 31 i tot el que implica, etc., Star Trek, diguem Star Trek, continua sent una utopia? És que... Respon tu, Ignasi, a veure què diràs. Sí, clar que sí. Star Trek sempre. O sigui, el dia que deixi de ser-ho no serà Star Trek. O sigui, Star Trek és aspiracional. És allò que no som i que aspirem a ser. I les sèries encara avui en dia continuen reicidint capítol rere capítol sobre això. En fer-nos veure que podem ser millors. Que som millors de lo que realment estem sent, no? De fet, tornem a treure el tema amb Strange New Worlds, que comença la sèrie amb un capítol que t'està mostrant on podria anar el nostre món si continuem igual, no? Sí. Tercera Guerra Mundial, no sé què, no sé quantos, vull dir, a veure, on estem arribant? O sigui, estem arribant a un món dominat per superpotències amb governants que no estan bé del cap i bueno, o sigui, ja clar ho dic, no? És a dir, jo què sé, tu vas a mirar, per exemple, el nou govern de Trump i tot, o sigui, una antivacunes a sanitat, un tio que no creu el canvi climàtic en sostenibilitat. O sigui, vas a buscar, o sigui, anar a buscar a la contra de tot, o sigui, és impossible, no? Vull dir, és que és com, ja està fet expressament, no? Tens Rússia amb Putin tal com està, tens Corea del Nord, que vés a saber què estan fent, bueno, i així anar fent. Vull dir que i cada vegada aquests països estan sent més aïllacionistes, no? Fins i tot als Estats Units, que arran de la Segona Guerra Mundial, sobretot, no? Va venir a Europa, va eliminar el nazisme, va ajudar, no? A acabar amb la guerra a Europa. Aleshores, si hi hagués hagut un aïllacionisme, que hagués estat de l'Europa a la Segona Guerra Mundial, sense els Estats Units, no? Vull dir que, clar, no és bo l'aïllacionisme, i Star Trek és el contrari de l'aïllacionisme, no? És establir lligams entre planetes, digue-li països, no? Perquè sempre hem de buscar la metàfora, l'equivalent al que ens explica Star Trek en el que és el nostre món. Jo crec que Star Trek no representa una utopia. Ens vol vendre una utopia, però si rasques una miqueta veus que no acaba de funcionar del tot, o que no tothom hi creu en ella. Llavors, jo destacaré de Star Trek la possibilitat de que tu com a individu puguis ser la millor versió de tu mateix, puguis aspirar a el que realment et fa feliç o creguis que pot ser més útil, de forma egoista o de forma col·lectiva pensant pels altres, sense la problemàtica de tenir que guanyar diners, tenir un plat de menjar sobre la taula, tenir que pagar una vivenda digna, etc etc. Tot això ja t'ho dona l'Estat. Digue-li pensió mínima vitalícia, digue-li subvencionada, digue-li el que vulguis, vale? Però ara centra't en tu i amb el que et farà feliç i amb el que pots aportar a la societat. Ens hem d'anar, jo què sé, 10 segles al futur per aconseguir això. Hòstia, podem de començar amb nosaltres mateixos, no? Per veure quina és la millor versió de mi, perquè la gent del meu voltant pugui ser feliç o pugui ajudar amb el que pugui, no? O què haig de fer jo per ser feliç i no estar remugant tot el dia per anar a la feina. No cal tenir una utopia per aconseguir això, penso. Molt bé, que quan elimines el pitjor, no? El que dèieu, el pitjor que ens caracteritza com a societat, clar, el que queda són les persones, com es relacionen entre elles, no? I el que dèieu fa un moment, què aspirem a ser, no? Com a comunitat. Si tots juguéssim amb igualtat de condicions, que no hi haguessin rics, que no hi haguessin pobres, que tothom guanyés el mateix a final de mes, tothom tingués la mateixa casa amb els mateixos metres quadrats, etc., llavors tots seríem iguals. Què quedaria per fer, no? Què és el que em fa feliç? Ser millor que tu? Sí, doncs demostro.
tocant el clarinet, pintant, fent holonovel·les o siguent un oficial de la flota estel·lar. Bueno, ara, Sergi, quan deies això, que tothom tingués la mateixa casa, que tothom tingués el mateix ingressos, que tothom tingués el mateix cotxe, m'ha vingut el comunisme de... Clar, no? però I la famosa frase... Què era? Strange New Worlds també, no? Que la diu la Peila, no? Sí, la Pèlia, sí, diu, aquesta utopia comunista que teniu vosaltres, no? Que... És que és això, és que la lletra petita és que l'utopia de Star Trek en realitat és una utopia comunista, no? Una societat comunista. No els diguis als americans perquè els entrarà alguna cosa. Sí, encara cancel·laran la franquícia. Però és que és això, no? Si tu pares a mirar, tots juguem amb igualtat de condicions i a partir d'aquí fes el que et faci feliç. Ara, no funcionaria, això és la realitat, perquè llavors no tindríem qui faci pa, no tindríem qui reculli el blat de mort, vull dir... Per què no funcionaria? Perquè la humanitat és com és, o sigui, la humanitat no ha fet un canvi de mentalitat, que això implica un canvi de mentalitat, per arribar a aquest punt on tu estàs dient, ara no, encara som molt egoistes, vivim en una societat molt egoista, aleshores... Això no ha canviat, la cultura no ha canviat, i mentre no canvia la cultura, oblida't de qualsevol tipus d'utopia. I semblava que... Dic que semblava que Star Trek havia, sobretot als seus inicis, havia de representar que la humanitat havia canviat, però la sensació que acabem tenint, sobretot els últims anys, els anys de mitjans del 90 cap ara, és que el que ens ensenya Star Trek és que potser no ha canviat tant, fins i tot en el futur, i que la humanitat és com és, i que aquí el que intenta és aspirar a ser millors, però els problemes intrínsecs que tenim seguiran estant en el futur. Però és que anem a pitjor, perquè les coses que ens separen són més grosses que les que ens ajunten. Bueno, no sé si anem a pitjor, però sí que és cíclic, no? És a dir, el que som capaços de veure que anem malament i redrecem, amb el temps passa una generació i se n'ha oblidat del que va fer l'altra. I que la generació posterior cau en els mateixos errors de saps? De les que havia 2 vegades enrere, perquè hi ha d'allò qui ho recorda. No, és que això no va amb mi, allò ja va passar fa molts anys, no? I és com que vivim en bucles i cada vegada es va repetint, no? És com... I al final només has de mirar els llibres d'història. I sempre hem estat en guerres i conflictes, i quan ha acabat un conflicte hi ha hagut un període de pau, i després un període de pau ha tornat un període de guerra, no? Sí que és veritat que ara estem en un sistema hipercapitalista que, bueno, el fet de que hi hagi una guerra important doncs, pot fer anar en orris tot el sistema capitalista, i això inclús no interessa als que volen promoure aquestes guerres, no? Per tant, també van en compte a crear un conflicte a gran escala, perquè això, a fi al cap, els hi reportaria pèrdues econòmiques, que és l'únic amb el que pensen, no? I ja està, vull dir, és així, la pela és la pela i és l'únic que importa. Ara que parles de conflictes a gran escala, no puc estar-me per preguntar pel proper conflicte a gran escala que ens trobarem al finals de gener, que és la pel·lícula de Secció 31. Aquí, per això estem aquí. Vinga, salseo. A veure, tampoc és que ens vulguem allargar molt, ja ho farem, ja parlarem allò en profunditat, però escolta, després de veure aquest tràiler tiktokero que deies, neopunk que han tret, quines expectatives teniu? Perdoneu, si me n'enfoto ja. Què n'espereu d'aquesta pel·lícula més enllà de tenir una gran protagonista? Perquè l'emperatriu Giorgio seguirà sent un gran personatge si no l'espatllen. Què n'espereu? A veure, jo abans del tràiler esperava una cosa i després del tràiler ja no n'espero res. O sigui, ara mateix no em fa cap il·lusió. O sigui, el que he vist, ni les fotografies ni el tràiler, realment, o sigui, estic pensant que facin el que devien fer, el que van fer Batgirl, doncs que ho facin amb aquesta sèrie, bueno, aquesta minissèrie, aquesta TV movie, el que sigui. Perquè... no sé, o ens ho han venut molt malament, és una bona sèrie, i ens l'han venuda malament, que també podria ser, i que el tràiler anés adreçat a una audiència que, evidentment... Sí, tot el màrqueting, de moment, està adreçat, diguéssim, a un target que no som nosaltres. Clar, i llavors la sèrie poder sí que va adreçada al públic trekkie, però o l'han venut molt malament, l'estan venent molt malament, o
o la sèrie o la pel·lícula, vaja, és un desastre. Això ho sabrem el dia que la veiem. Sí. Però mira, m'ha agradat el terme cyberpunk perquè sí que recordo això. Les cortinetes de text, els colors, les textures difuminades, el grunge brut, tici, etc. doncs recorda a Cyberpunk. Llavors, bueno, amb l'Ignasi dèiem això, mira, encara tenim la petita esperança de que el tràiler estigui muntat com el cul i no reflexi la realitat de lo que serà aquesta pel·lícula. Si és una pel·lícula d'acció d'un grup d'inadaptats que tenen una missió, uns valors, un objectiu global, etc i ho Una mena traiem d'esquadró fora suïcida. de l'univers de Star Trek, doncs poder ens l'empassem i gaudim d'ella. Però si s'ha d'ubicar dintre del timeline de Star Trek, hòstia, és complicat. És complicat. Tant de bo que el Guardià de l'Eternitat l'hagués enviat, diguéssim, a un univers molt paral·lel a l'oficial de Star Trek i que això quedi allà, diguéssim, com una... Sempre intentem fer símils amb altres sagues i tiraré de la saga de Star Wars. És com la sèrie Andor. Va agradar o va desagradar perquè no és el que estem acostumats a veure. Posem la càmera amb algú que no es veu habitualment amb les pel·lícules. Sí, però Andor és una sèrie de qualitat. Et pot agradar o no et pot agradar perquè t'interessa o no t'interessa el tema o l'enfoc, però el que és innegable és que és una sèrie de qualitat. Sí, però posem el focus en una altra cosa. ¿vale? Aquesta pel·lícula em dona a mi la sensació que posem el focus en una altra cosa, amb algo que passa, és a dir, mentre dos oficials de la flota estel·lar estan en una taverna parlant de la missió que han de fer, etc. Aquesta pel·lícula ens mostrarà el que passa al fons de tot que ningú hi presta atenció. Ja, però jo veient el tràiler, precisament no he tingut la sensació de veure una cosa de qualitat. Ja que has posat el símil de Star Wars, semblava que estava veient The Acolyte. Coincideixo completament. No, saps? És allò, dius, no és un producte que vegi jo aquí el tràiler i vegi qualitat. Veig una actriu que ha guanyat l'Oscar, que ja la tenien signada per fer això i que l'han aprofitat. Però I amb ganes fins i tot de fer franquícia, no? Perquè la meva sensació una mica, entre que surten diversos personatges fent coses, no? La sensació del to, la sensació és que d'aquí volen treure alguna més. No és la meva, eh? La meva sensació és que tenim una patata calenta que ens l'hem de treure de sobre i fem això i una altra cosa. Hi ha altra cosa, mariposa, sí. I fins i tot és més fàcil fer una TV movie que no pas una sèrie com s'havia especulat inicialment, no? És que acaben abans. I encara potser fins i tot tenen sort i rasquen alguna d'aquí, no? Jo entenc que van per aquí la cosa. Sí. Molt bé. Molt bé. No, voleu afegir alguna cosa més sobre aquesta pel·lícula? El que em xirria molt és la presència de la... No tinc el nom en ment. De la capitana de l'Enterprise C. ¿vale? No sé què, Garrett. ¿vale? Que surt aquí amb el cabell blau, en plan, sí, soy de la secció 31 i me encargo de no sé què, no sé quantos, no? Dius, vale, que passa això? Això passa abans de l'Enterprise C, segurament abans de que agafi la capitania, no? Però, ostres, aquest forçament de ficar coses que ens connectin amb o recordin ostres, no sé, tinc ganes de veure com la col·loquen i què es tiren d'aquí. Això és el que dèiem abans, quan està ben fet i està introduït en qualitat, aleshores no hi ha cap problema, no? Com va passar amb Picard, sobretot la temporada 3, quan les coses estan mal fetes o ben introduïdes, deia com a exemple també, per exemple, Prodigy, és una sèrie que introdueix un grapat de conceptes, no?, que ja coneixem, però que els introdueix superbé i que, per tant, acaba fent una sèrie de qualitat. Quan no ho fan bé, ens trobem amb una Discovery, sense anar més lluny. Ja, però és que veient el tràiler dius... Fa molta por. Tant de bo s'assemblés a Discovery, perquè tot i que tens l'Olatunde, que és el director, que ha dirigit diversos capítols de Discovery, per tant, et pots imaginar que seguirà la línia de Discovery. Tant de bo. Sí, és que Philippa George us sembla que sigui un agent 00, vale? Un 007, sense l'elegància de l'agent secret anglès, vale? Agafant a 4 bojos que els necessito per complir la missió i això, i sálvese quien pueda, no? I molt saltimbanquis i molt de... Bueno, no sé. S'ha de veure.
Escolta, doncs, tant de bo, tant de bo... Tant de bo... A mi m'agradaria que funcionés. Estiguem equivocats, exacte. M'agradaria que funcionés perquè pot ser bo per Paramount la possibilitat de fer TV movies més petitones. Sigui d'animació, sigui de live action, vale? Però projectes que encaixin en una pel·lícula i següent. Sí. Però si no funciona aquesta pel·li, aquesta via no s'obrirà pas. Completament. Jo també m'agradaria, perquè és una bona via d'explotació per tirar endavant, bueno, el que eren els short treks en el seu moment, però amb un format una mica més llarg, no? Puguis fer algunes coses experimentals, coses que no li pots dedicar a una sèrie, però en canvi sí que li pots dedicar, doncs això, si no és un curt, doncs una TV movie, però, clar, a veure com ho fan. Jo és que veig simplement que era aquell spin-off de Discovery que s'hauria d'haver fet, que mai va tirar endavant i que l'havien de fer en algun moment o altre sí o sí i que l'han tret ara com han pogut. Jo encara estic esperant un segon tràiler per treure'm el mal gust de boca del primer. I mira que hem tingut fines i ocasions per mostrar-nos-lo. Sí, jo és que veient perquè jo encara he de conèixer algú que li hagi agradat, sincerament. No sé si hi haurà algú hi haurà, perquè en aquest món hi ha de tot. Però... Que ens ho deixin als comentaris, si els hi ha molat el tràiler. Clar, jo veient la mala reacció i que s'acosta la data d'estrena, dius, això ho has de redreçar. O sigui, has de fer un cop de timó per dir-li a la gent que això és una altra cosa. Llavors, ja es trobarà el que es trobarà. Però... Sí, però és una pel·lícula d'acció. Ara mateix és una pel·lícula d'acció, per molt públic, és una pel·lícula d'acció protagonitzada per la Michelle Yeoh, o que es diu Secció 31, i el de Star Trek ho posen molt en petitet, molt petitet, per allà, perquè a més és que surt molt petitet, i per tant, molta gent que entri a la plataforma Paramount Plus la veurà com això, com una pel·lícula d'acció i que a més estarà relacionada amb un univers, però això potser se n'adonen a mitja pel·lícula. Per cert, aquí parlem molt alegrement del gener. De moment, Sky Showtime no ha anunciat que això es veurà al gener. No, exacte. Això és una data, si no recordo, 24 de gener, no? Em sembla que era, però pels Estats Units. Correcte, sí. Aquí no hi ha confirmació oficial, per tant, si no hi ha una data anunciada, ho sabrem, suposo, a finals del mes que ve, perquè Sky Showtime sempre anuncia el seu catàleg de novetats pel següent mes, un mes abans. Per tant, imaginem que cap a finals de setembre, si està en la llista de novetats de gener, doncs perfecte. I si no, no. De totes maneres, jo he de dir que no m'estranyaria que no hi fos, perquè moltes d'aquestes TV movies que són estrena directe a Paramount Plus, aquí arriben amb un retard de 1, 2, 3 mesos. Per tant, no seria descartable. Tot i que fins ara, excepte Prodigy, tot el que ha estat Star Trek que han emès des de Sky Showtime més o menys han mantingut aquest marge d'un dia, no? D'estrena dijous als Estats Units, divendres aquí, excepte Prodigy, que va arribar 15 dies més tard. Però haurem d'estar alerta. Anem a veure si tenim sort. Ja us deia que això anava a ser el proper conflicte a gran escala. Per tant, anem a veure... Sí, sens dubte. Anem a veure com evoluciona. Molt bé. Sergi, Ignasi, no us entretenim més. Escolteu, moltíssimes gràcies per venir a parlar avui de la secció 31, fins i tot d'aquesta futura pel·lícula. Per tant, espero que aquí tothom hagi entès ja de què estàvem parlant quan parlàvem de secció 31 i quan parlàvem de la foscor dins de Star Trek. Gràcies per estar aquí. A tu. Sempre molt guai parlar de Star Trek. Molt bé. Merci i fins la propera. Adéu. Ens acomiadem, ara ja sí, agraint infinitament que ens hagueu escoltat avui.
Espero que hagueu après una mica més sobre aquest meravellós univers que és el de Star Trek. Moltes gràcies també a tothom qui ha comentat al mur d'Ivox i també a les nostres xarxes socials i, sobretot, a tots aquells que ens heu seguit de nou o que vau gaudir sense anar més lluny l'entrevista amb en Joan Crosas el mes passat. Hem rebut moltes mostres d'admiració i realment que ell s'ho mereix. Comenteu el capítol d'aquest mes al nostre mur d'Ivox. Què en penseu de la secció 31? La coneixíeu? Esteu d'acord amb que existeixi? Potser no? Voldríeu una sèrie sobre la secció 31? O sense anar més lluny, què espereu de la propera pel·lícula? Perquè ja veieu que el tema dona per molt i porta polèmica. Seguiu-nos també a les xarxes socials, a X, de moment encara hi som i crec que hi seguirem molt temps, a Instagram i també ens trobareu a Threads i a Blue Sky, sempre amb l'usuari @StarTrekCatalà. També ens trobeu a YouTube i ens podeu escriure per explicar-nos, per demanar-nos, simplement per comentar tot allò que vulgueu, a startrekcatalà@gmail.com. Ara sí, fins la propera. Llarga vida i prosperitat a tothom. No sabe de dónde soy en realidad. Recibí una orden directa de la flota. ¿Solo puedes decir la verdad cuando convenga? Me empiezan a gustar la flota estelar y la sección 31. ¿Crees que te darán rienda suelta? ¿Eh? En ese sitio hay ojos por todas partes. Pues qué bien que pueda hacer mi trabajo a plena vista. La resistencia es sin